els despatxos s'hauran de posar les piles per adoptar aquesta tecnologia o aquesta metodologia, més que tecnologia, en la redacció dels projectes, perquè cada cop més l'administració demanarà que el planejament es lliuri estructurat de forma que sigui fàcilment integrable en els seus SICs. Un exemple molt clar és una ordre que va sortir ara fa un any de la Generalitat, en qual obliga a lliurar el planejament urbanístic segons l'estàndard MUC, que el MUC no deixa de ser un SIC, Mapa Urbanístic de Catalunya. Per tant, tots els arquitectes o els urbanistes que redacten planejament han de començar a utilitzar i han de començar a estructurar les dades, encara que dibuixin amb CAD, han de fer-ho amb mentalitat SIC, sapiguent que això, el destí final, serà la integració amb un sistema d'informació geogràfic, un sistema urbanístic, que tots els professionals i els tècnics i l'administració el pugui explotar.